Hola, en aquest vídeo anem a veure quines són la resta d'opcions que tenim disponibles a través de la icona o del botó més. Algunes afecten a la pàgina i altres afecten al lloc sencer. Ho anem a veure tot seguit. Bé, per una part tenim l'historial de revisions, des d'on podem saber què s'ha tocat en cada pàgina, què s'hi ha afegit, qui ho ha fet, en cas de que hi hagi més d'una persona que l'escrigui, quan ho ha fet, què hi ha posat i què hi ha tret. A través de l'historial podem accedir a recuperar antigues versions que per la informació que tenien o perquè han fet un error en editar la pàgina ens interessa recuperar les informacions anteriors a l'última edició. Cal remarcar que l'historial de revisions el que fa és donar seguretat en aquells llocs on hi escriu o intervé més d'una persona. D'aquesta manera el document o la pàgina web és viva sempre, però a través de l'historial de revisions podem recuperar informacions que per accident o per equivocació s'han perdut. Un altre aspecte important és la subscripció als canvis de la pàgina. Si cliquem a subscripció, automàticament cada vegada que hi hagi algun canvi en la pàgina, rebrem en el correu un avís indicant-nos què és el que ha canviat. D'aquesta manera, sempre en cas que hi hagi més d'una persona que escriu en la pàgina, podem estar al cas dels canvis que hi va introduint. En el cas d'imprimeix la pàgina, és obvi, espera imprimir, obtén una visualització prèvia de la pàgina com a lector, espera veure com ho veuria un lector, suprimeix la pàgina, espera esborrar-la, aquí en aquest cas no està actiu perquè és la primera pàgina, la pàgina d'inici, en cas de que fora una altra sí que estaria activada l'opció, i després podem o bé canviar la plantilla amb la qual hem fet la pàgina, o bé podem desar aquesta pàgina com si fos una plantilla. Aquesta última opció s'utilitza en el cas que nosaltres estiguem fent una web o una pàgina que ens ha costat molt dissenyar-la perquè té columnes, perquè té elements gràfics, que ens ha costat molt posar-los en el seu lloc i haguéssim de fer una altra pàgina similar. Per a no partir de zero, podríem desar aquesta com a plantilla i en la següent que féssim reutilitzar-la. En la segona pàgina o en la tercera utilitzar la plantilla que hem creat inicialment aquí. Un altre aspecte important és el de configuració de la pàgina. Aquí podem dir que ens ensenyi el títol de la pàgina o no, que ens ensenyi si hi ha altres subpàgines en el seu interior, és a dir, si hi ha subapartats que depenguen d'aquesta pàgina, podem dir que ens ensenyi o que ens permeti posar fitxers adjunts i que permeti comentaris o no. Normalment la darrera opció de comentaris sempre estarà desactivada perquè si fem una web la finalitat no és rebre comentaris, i la de permetre fitxers adjunts pot estar activada o no depenent de si volem posar-hi fitxers en forma de PDF, etc. I mostrar el títol dels enllaços de subpàgines també dependrà de si la pàgina requereix que això estigui activat o no. Una vegada haguéssim configurat aquestes opcions, hauríem de fer desar. Això que hem vist és fins aquí, configuració de la pàgina. Altres coses que es poden fer des del menú de més, però que ja afecten a tot el lloc web, és tot el conjunt de pàgines que composen el lloc, són les següents. Per una banda, subscriure-nos als canvis de la pàgina. Aquí hi ha una mica de confusió amb el terme de pàgina i pàgina. Aquí realment hauria de dir de tot el lloc web. Qualsevol canvi que es faci en el lloc web ho poguéssim rebre en el correu, en forma d'avís. Aquí
edita el disseny del lloc web és per a canviar una mica la capçalera, les barres laterals, és una novetat recent. Gestiona el lloc, ens porta a un altre menú, en altres opcions. De moment ho mirarem en vídeos successius, les diferents opcions. Simplement ens hem de quedar que això ens porta a un altre menú on es governa altres aspectes de la pàgina web. L'inscriu-me a AdSense, això és una opció mitjançant la qual el nostre lloc pot introduir publicitat i en funció de les visites tal vegada es podria generar algun ingrés a partir de la publicitat. De tota manera no acostuma això a utilitzar-se. Ús compartit i permisos és per a quan un lloc web està escrit o hi col·labora més d'una persona, aquí és on es gestiona, i també es gestiona des de la part superior dreta, comparteix, ho veurem en un vídeo posterior, i finalment informe d'un problema és, en cas de que detectem algun error, doncs ens posaríem en contacte amb suposadament el gestor o l'administrador del lloc web o de Google per a informar-li del problema. Evidentment això no s'acostuma a utilitzar gaire. I fins aquí les opcions que es poden governar des de la icona de més. En vídeos posteriors anirem introduint més informació sobre altres aspectes d'organització i gestió del lloc web. Fins a la propera!